Continúa la controversia entre l'Ajuntament d'Alboraia i associacions com ara Perlorta, que lluita per parar el nou pla edificant i estructural que signarà l'Ajuntament el pròxim 30 de setembre. Una decisió que els components de Perlorta i d'altres col·lectius de la població desaproven totalment per la falta d'informació i per la presumpta presa de decisió unilateral per part del Partit Socialista Alboraia amb el suport del Partit Popular de dur a terme el pla estructural. La gent ha vingut de vacances i s'ha trobat que molta gent no ho sabia i la desinformació total que ha hagut abans d'aquest plan general és la que demanem, la participació ciutadana. Idees, deixar un plan general molt menys agressiu i fent realment el que fa falta. En deixar entrar a l'especulació i bueno, pagant-ho, com sempre, el millor que tenim, ¿vale? L'Horta d'Alboraia, que és el nostre pulmó verd. Perlorta insisteix en la força en comú de tots els grups i col·laboració ciutadana. És que el poble sàpia que si estem junts, això no anem a poder parar. Val? El pararem en el 2011 i ara demanem la participació ciutadana i que tinguem clar que un poble pot més que 11 consellers. Perquè estem tots en contra. Simplement 11 persones, que són les que s'han unit per aprovar aquest plan general, no poden decidir el nostre futur. No nostre, dels fills, dels nets i de lo que va ser Alboraia. La pèrdua de tranquil·litat i de les característiques més significatives de la població són alguns dels motius per al no dels veïns. Yo me enamoré de Alboraia, entre otras cosas, por la huerta, evidentemente, porque a mí me pareció un verdadero lujo el poder vivir en un pueblo en el que simplemente tengo que girar la esquina para toparme de lleno con la huerta, ¿no? En mi caso en concreto me vine al casco antiguo porque me parece una auténtica maravilla. El patrimonio arquitectónico que hay aquí es único, es maravilloso. A mí uno de mis mayores placeres es pasearme por el pueblo a ver las calles. Y hay una vida vecinal muy bonita, muy buena, muy tranquila. ¿Qué pasa? Pues ahora con todo este nuevo plan, todo eso peligra porque, para empezar, todas las viviendas nuevas que están previstas, eso va a implicar un flujo de vecindario, de tráfico, de ruido, suma y sigue. Yo estoy muy a favor de que se proteja el patrimonio arquitectónico, pero de una manera más lógica de la que están haciendo ahora mismo, porque en realidad va en detrimento del patrimonio. L'Ajuntament, per la seva part, alega que aquest pla estructural és necessari per Alboraia, que a més es farà d'una forma gradual durant els pròxims anys per tal que la població assolisca de manera progressiva cadascun dels canvis i que és una reforma totalment consensuada per totes les parts. A més, s'ajusta al mil·límetre a les indicacions obtingudes de Corts i Generalitat. El pla de general du des de 2003 fent-se perquè el pla vigent és de 1998 i està completament esgotat. El Partit Popular en 2011 va fer una presentació al públic d'un pla i, evidentment, la resta de grups no estaven d'acord en aquesta expansió tan gran. En la següent legislatura, on ja guanyarem el govern, quatre partits, deixant fora el PP, s'ajuntaren tots i varen decidir què tenien que fer en el pla general. Si el caducaven per complet i començaven de zero, o seguíem treballant-lo per anar reduint aquesta ocupació i fer una cosa més raonable. Tenien que ser punters ahir en l'hora de treballar la llei de l'Horta i el PAT. Tot això s'ha treballat, les Corts han preparat el PAT i han preparat la llei de l'Horta i nosaltres hem ajustat per suposat, al mil·límetre de lo que la llei ens diu que a on podem créixer i en quines condicions. I és l'únic que hem fet, ordenar el territori, que és la nostra obligació com a governants. Anna Bru, regidora d'Urbanisme d'Alboraia, indica més quines serien les conseqüències de no dur endavant el pla. En tot aquest procés ha participat tot el món, des del quadripartit fins ara. Y en esta última legislatura, desde una sectorial en la que estaba Perlorta, estaba en Toches Veins, etc., se han ido informando de cómo evolucionaba el PAT y cómo evolucionaba la ley de l'Horta y el equipo redactor cómo anaba adaptando
el nostre pla ha d'això. Els desitjos que tenia per l'Horta i alguns veïns que són afins a per l'Horta és no hagamos plan, no hagamos nada. I nosaltres el que diem és no perdonar, la meva obligació és ordenar el territori. Tinc un pla caducat i tinc que fer-ne un. No, però és millor no fer res. Pues si és millor no fer res, no tindrem col·le, ni tindrem institut, ni podrem connectar-se en la platja, ni tindrem les zones verdes de llei que ens obliguen, els parcs públics, 5 metres per habitant, etc., ni tindrem res. Per tant, jo què sé, jo crec que se respon als objectius que se marcaren tots els grups al principi. Tindré VPO, que no en tenim, tindré una connexió correcta en la platja, tindré un parc en peixets que respecte aquest tipus d'agricultura del costat del mar, que és una agricultura que s'anà perdent a l'urbanitzar-se tota la costa, i tindré un mínim per als equipaments del poble. Una lluita per les dues parts que continuarà fins al pròxim 30 de setembre, dia en el qual està prevista la signatura oficial del Pla Estructural.